Hola, bon dia a tothom. Avui, per acabar l'any, anem a preparar una sarsuela de peix. Avui farem una sarsuela molt senzilla, ja que les persones per les que les faig doncs, són gent gran i per tant no hi ha que abusar, però bueno, no deixa de ser una sarsuela i la forma de fer-la doncs, també és el més important, més enllà dels ingredients que voleu posar. Evidentment, si voleu posar més peix o volem buscar un altre tipus de peix que el que posaré ara avui, doncs no n'hi ha cap problema. El que m'importa és ensenyar-vos la forma en la qual jo preparo una sarsuela. Tinc força avançat i l'he preparat tot perquè vosaltres ho podeu veure bé. I també us donaré alguns truquets o algunes coses que es poden anar bé. Us diré alguna cosa que mai havíem pensat, segurament, i si havíeu pensat, bueno, així ho sabreu també. D'entrada he començat a fer una mica de sofregit de ceba amb la cassola en la qual acabarem la sarsuela. Una vegada que estigui fet el sofregit, una mica de ceba, doradeta, una miqueta doradeta, afegirem una mica de pimentó i després, que faci una emulsió, perdó, i després de l'emulsió del pimentó afegirem un tomata que he ratllat amb un ratllador normal i després lo he passat per un colador perquè no me quedés cap pipes de tomata, perquè vull fer una salseta ben fineta, ben fineta. En aquest cas, com és per la sarsuela, val la pena. Sí que com és tomata natural, llavors l'afegirem una miqueta de sucre per l'acidesa del tomata. Mentrestant se va sofregint la ceba, com veieu, no sé si l'escolteu. Tinc al costat també una parisien o una paella amb oli perquè anirem a sofregir el peix que posarem a la sarsuela. Lo sofregirem una miqueta per la farina. Primer el salpebrem una mica, que tinc aquí la salpebra, d'acord? I després ho passarem per la farina. Avui posarem llucet, una mica de rap net, sense espina, una mica de sípia i una mica de calamar. I a més, tenim unes navalles, tenim uns escamarlans, que sembla que estiguin ballant sevillanes, i també unes gambes. I unes cloïsses que farem al vapor. Per anar avançant feina, el que farem, amb una picada d'all i julivert i una mica de vi, li afegirem a les gambes i a les navalles, amb una mica també salpebrem una miqueta també, per donar-los un cop de forn, per anar avançant feina, per acabar després la sarsuela. Perquè el peix és una cosa i això es fa en un moment. I un cop de forn sempre anirà bé. També li ficarem una miqueta de picada a aquestes cloïsses, perquè es facin al vapor i vagin agafant una mica de sabor. Però a més, la sarsuela té un ingredient o diversos ingredients que el fan diferent. És que aquesta picada que acabem d'utilitzar d'all i julivert i una mica de vi blanc, li afegirem aquestes ametlles que jo les he comprat, l'ametlla blanca Marcona, que surt més barat que si la comprem torrada, i l'he torrat al forn. La veritat que us estalviareu força diners, perquè n'hi ha diferència de diversos euros per quilo. Ara, si teniu alguna ametlla torrada, doncs li traieu la pell i ja està. Però en tot cas, és més barat, val la pena comprar-les crues i després fer-li una torradeta al forn. No us passeu gaire perquè si no l'ametlla després amarga si es passa. Llavors, aquesta ametlla la afegirem aquí i ara li passarem el turmix, d'acord? I la triturarem. I aquesta picada serà la que afegirem a última hora juntament amb una mica de brandy amb el que flambejarem el peix. Per cert, quan he ratllat el tomata, jo no llanço les pells de tomata, perquè, no sé si ho sabeu, la millor salsa de tomàquet del món és aquella on estan totes les vitamines, és a dir, a la pell del tomata. Evidentment, l'he rentat primer, després l'he ratllat, he guardat el tomata pel sofregit, i amb aquestes pells podeu fer, per exemple, un sofregit de molta ceba, que es diu passatge, i afegiu això també amb el pimentó, amb la salpebre, podeu ficar una garbeta, i després, al cap de 10 minuts, lo tritureu i d'ahir lo passeu pel xino i tindreu una salsa de tomata espectacular. Però també us donaré una altra idea molt diferent.
amb la pell de tomata que es pot fer. Doncs aquesta mateixa pell de tomata, en proporció, ja sabeu, per fer mermelada és 1 quilo per quilo, si és algo més àcid, com podria ser el tomata, 100 grams més, si és algo menys àcid, doncs 100 grams menys. Llavors, això directament, amb una miqueta d'aigua, i per exemple, aquí n'hi ha mig quilo, doncs amb mig quilo de sucre, una branqueta petita de canyella, i le podeu fer dolça o la podeu fer salada, podeu ficar sal, pebre o la podeu ficar només sucre, o bulliu 10 minutets, 12, lo tritureu i teniu una mermelada de tomata per amanides o per fer-ho en dolç, per torrades o el que sigui. Bé, anem cap a la cuina i ja veieu que ja estic fent el sofregit, això va agafant duradeta i ara de seguida començarem a enfarinar. Pugem una mica al foc i anem enfarinant. Començarem per lo que més triga, la sípia, i després farem el calamar, i després farem el llucet i després el rap. I mentrestant fiquem això al forn, d'acord? Vinga, us espero d'aquí una estona.